Bon dia, avui us expliquem el sistema Lane Assist de l'Audi Q3, en aquest cas és un sistema que ve de sèrie, que incorporen ja tots els models nous d'Audi i el que ens permet és evitar, en cas de despiste, en cas d'un canvi de carril involuntari, en el que el sistema ens ajuda a mantindre el vehicle dintre del propi carril, amb una petita intervenció sobre el volant o amb una vibració que també ens indica que ens estem acostant a la línia del carril. El sistema ve simbolitzat amb un símbol just al quadre d'instruments, sota el compte de velocitats, en el que es mostra un vehicle amb unes línies i s'encén en verd en quan està actiu i funcionant i se'ns il·lumina en vermell en cas de trepitjar una línia o en cas de cada línia un costat o l'altre s'il·lumina i ens ho marca.